President Xavier Riera Massallans, coneixem d'ISPAC. La soc germana de Joan Reventura. Del Banc de Tarragona, el banc fonamentalment, jo diré, el que fa és rebre donacions que arriben més de... 95% ve d'empresa. Tenim un 5% que és el tema de captes que fem a les escoles o particulars que ens ho donen. És un percentatge molt petit que és molt benvingut perquè a vegades l'esforç individual, però la feina és... Que és molt important la tasca que fa el banc, que fan els bancs d'aliments a casa nostra, una iniciativa de la societat civil que té, en el cas del de Barcelona, 21 anys de vida, una tasca molt lloable, realment penso que juguen un paper fonamental, que ho jugaven abans de la crisi i encara ara aquest paper és més evident i més necessari. I per tant són una bona mostra d'aquesta vitalitat de la societat civil catalana, d'aquestes persones que dediquen una part del seu temps a treballar sense cap retribució per la comunitat. I per tant són un bon incentiu també, evidentment, per les administracions, per als governs locals i per al govern de Catalunya, també per sumar tots plegats els esforços necessaris en aquest moment per lluitar contra la crisi. Sembla que en moments com aquest en el que estem vivint de crisi, en el que el número de persones necessitades que s'apropen a les entitats del seu municipi que normalment es dediquen a aquesta tasca demanant aliments, doncs es va incrementant, desgraciadament més del que tots voldríem. Abans ho comentàvem, tant de bo que entitats com aquesta no fessin falta, però desgraciadament fan falta i més avui en moments de crisi en el que hi ha un increment de persones demandants d'aquest servei. Aquest producte ha d'anar a la destrucció, fet els d'Indoleida i ho ha posat això els de Fluença. Llavors, amb això han fet 500 i pico mil litres. Això té un avantatge. Sí, això Això és la cacera, que ens han portat uns pàl·lets molt alts i el que han fet és despaletitzar-ho, posar-ho en un format més petit perquè les necessitats. Vull parlar perquè jo crec que, si ens entenem, té un potencial. Aquests han fet 2 punides més, però aquests venen de bastant. Destina una quantitat que fins fa 2 anys eren 300, és situat a Irlanda i en llocs, entre els països que s'acullen a aquest